Nosaltres no deixem del tot la música. A les 12:53 anem al reportatge de l'Anna Rovira. Com sabeu, aquests dies hem tingut música, molta música a Badalona gràcies al Festival Musica't. Ara, de la mà del reportatge, coneixem una de les seves seus, el Coworking de Badalona, on s'hi fa també una exposició de fotografies de tot el que ha donat de si el Musica't d'enguany. Coworking, la seva activitat principal, evidentment, és això, oferir serveis a emprenedors, a professionals que treballen des de casa i oferir-los aquest nou espai de treball on poden compartir experiències, inclús projectes, però creiem que és molt important que a part d'aquesta vida més professional es vinculi una vida social entre les persones que es puguin trobar aquí. Per això també vam encarar molt la part de la cafeteria, que és oberta al públic, vinculada amb la cultura, perquè creiem que era una bona excusa com a punt de trobada entre tota aquesta gent que treballa en el coworking i també la gent que passa pel carrer, diguéssim, i que es vol interessar o per aquests espais de coworking o també simplement per veure exposicions de fotografia, de pintura o xerrades i presentacions de llibres. I que tot es quedés per sempre en el present. La idea del Musica't des de fa molts anys és intentar obrir nous espais, nous escenaris. Sempre hem tingut activitats vinculades amb el Musica't, una exposició, unes xerrades, però també veiem que a Badalona malauradament hi ha una manca d'espais on poder oferir música en directe o simplement quasi cultura en directe. Les exposicions com a tal tampoc en trobem gaires. Aleshores, creiem que la iniciativa aquesta de tenir una cafeteria oberta al públic amb un component cultural molt fort i un dels objectius del Musica't era això, obrir nous espais on poder viure la cultura de la ciutat. Eren dos projectes que un a l'altre treballaven pel mateix i d'aquí neix una mica la vinculació aquesta entre el coworking i el Musica't. Bàsicament, l'activitat principal de coworking a nivell cultural seran les exposicions, que en principi cada 15 dies, 3 setmanes s'anirà renovant, xerrades a nivell cultural, de presentacions de llibres. Crec que primer de tot el que expliquen és molta festa popular i de tothom, i crec que això és el que agrada. A mi el que m'agrada més de fer foto, vull dir, de la foto que busco és la foto del moment, d'aquell moment que t'està mirant el músic, el moment que està saltant, el moment que està interactuant amb el públic, que ho està donant tot i és aquell moment 100% ell i que ho està donant tot i en aquell moment és el que m'agrada més d'agafar. El que m'agrada de poder fer fotos de concerts és que barrejo la música en directe, que m'encanta i m'apassiona, poder conèixer gent, poder conèixer músics i tal, amb la fotografia, que també és la meva altra passió. Però potser m'agrada més la música en directe que la fotografia. I potser el que dona més facilitat, clar, és un escenari gegant, amb uns llums brutals, amb un fosso, que és l'espai que hi ha entre escenari i públic, també gegant, només pel fotògraf. Però, vulguis o no, acaba sent molt freda, perquè són només 3 cançons que et deixen fer allà i vinga, cap a casa. En canvi, la música de festa popular, del carrer, un carrer tallat amb un escenari petitó, amb una plaça i tal, i els músics donen tot, el públic donen tot, i estàs públic amb música, també és brutal, així que no sabríem què quedar-me dels dos. Diria que ho tinc clar, voldria parar el temps. Oh baby, I'm thinking about your body. Oh baby, I'm thinking about your face.